Hola, bona tarda. Disculpeu l'altre podcast que el vaig gravar i com que estava tan com entusiasmada per el que volia comentar-vos sobre el tema de la somatització, vaig començar sense cap tipus de salutació al principi. Però em sentia tan còmode parlant d'aquell tema que em vaig llançar i a més era un tema que em movia bastant a dins. I avui us volia comentar que eh, crec que a vegades hi ha coses que per més que les evitem, tornaran. Tornaran perquè és el que... Mm, és com el camí que hem de fer per arribar a segons quines coses i ara m'estic com sembla que sigui això molt místic però penso que com diu el Sergi Torres que també m'agrada molt com parla i la veritat és que ho trobo bastant interessant la manera que té d'expressar certes idees doncs ell comentava doncs, això, no? Que no intentem evitar el nostre camí, que el que hagi de venir doncs, que ho intentem abraçar de la manera més sense cap tipus de sense cap tipus de resistència, no? Intentant abraçar-ho i aprendre de la situació i també ho volia enllaçar amb una frase que diu creamos lo que creemos i la veritat és que m'estic adonant de que sembla que sigui així, sembla que realment tard o d'hora acaba passant la idea que tu ja tenies al cap, s'acaba com materialitzant. Llavors, com si fos... Llavors és millor pensar en coses positives i en coses bones realment, perquè si no al final també t'acaben passant coses negatives. Llavors penso que és important l'estat mental en el que estiguis sempre. La salut mental, ho diu, al final acaba manifestant-se en les teves experiències i és superimportant de cuidar-la. Llavors, doncs, no ho sé, fins ara no m'havia... O que cada cosa al final ve en el moment que ha de venir, no? Perquè abans havia potser vingut, però havíem sigut resistents perquè no estàvem preparats o ho vam voler evitar o vam voler anar-hi en contra i al final no es va materialitzar. Doncs ara ens toca això, ens toca acceptar les coses tal i com venen, intentar ser el més genuïns i el més originals possibles per nosaltres mateixos, no pels demés, sinó per nosaltres mateixos, perquè ens ho mereixem, perquè vam néixer no, únics. Llavors aquesta especialitat, d'alguna manera, uh, uh, de, uh, aquesta imatge de Déu, no? Podríem dir, que som nosaltres, perquè és una cosa extraordinària que ens puguem moure, que puguem parlar, que podem pensar, jo encara me'n faig creus, doncs es mereix un respecte. Llavors, doncs, valorar-nos acceptant el camí que ens toca, crec que ja és una manera de poder trepitjar fort i de demostrar qui som i per nosaltres mateixos, torno a repetir, no per ningú més. Llavors ara, no ho sé, a vegades fa falta no tenir companys al voltant, ni ningú al voltant i fer les coses per nosaltres mateixos i intentar caminar i ja ens anirem trobant al llarg del camí les persones que necessitem i que ens ajudaran i que nosaltres les ajudarem a elles, però crec que el fet d'estar sol una temporadeta
no d'aïllar-te, tampoc, vull dir, és com una soledat voluntària, és com una soledat més real que mai, perquè és una soledat, doncs, conscient, no? Aquesta soledat conscient fa que d'alguna manera, per primera vegada a la meva vida, no? Pugui veure les coses tal i com són, sense excuses i sense, sobretot sense evitacions, no? Sense voler evitar que passi res. El que hagi de passar, passarà, i cada vegada s'han de tenir menys por a les conseqüències, no? Perquè si estàs en un... si estàs vivint una vida sensata i una vida raonable, no té per què... bueno, no tens per què tenir-hi por. Llavors és una mica, doncs, això, és el fet aquest de que ara, per exemple, doncs, em passen coses com molt que mai m'havien passat, no? I m'estic plantejant altres maneres de viure, de pensar, etc. I és com aquesta obertura de ment la faig ara amb 36 anys i no la he pogut fer abans perquè encara que hi haguessin aquestes idees al cap no es podien materialitzar perquè encara faltava molt per acabar de tancar. Les coses arriben quan han d'arribar, però també has de voler que arribin, perquè si no sempre les aniràs posposant amb excuses i evitacions. Llavors, vull dir, creamos lo que creemos, sí, però fins a quin punt ho volem creure, no? O sigui, som sòlids amb les nostres creences, sempre i quan això, sempre i quan ens ajudin a millorar, ens ajudin a ser millor persones i a ser la millor versió de nosaltres mateixos, no? Perquè hem d'anar a buscar, penso jo, l'excel·lència per nosaltres mateixos. Realment com l'objectiu seria, l'objectiu, parlo d'aquesta manera, però és que a vegades falten paraules, no? Per trobar realment el sentit, el que volem dir. El que vull dir és que el fi per tenir una vida plena seria l'autorealització personal i l'autorealització personal es troba mitjançant aquesta, aquesta elevació de la consciència, no? De, bueno, doncs de poder caminar el camí que se't presenta de manera encaixant, no? De manera adequada, de manera amb acceptació, de manera ferma i amb convicció, sense deixar de perdre la teva essència. Llavors, vull dir, és com que no té cap sentit els regrets, no? No té cap sentit ara dir, ostres, les coses les hauria d'haver pogut fer d'aquella manera o de l'altra. No, no, per mi no té cap mena de sentit. Bueno, aquesta és la meva opinió, O sigui, no... Cada vegada per mi té menys sentit tornar enrere i revisar i això i l'altre i per què va passar això. O sigui, sí que és bo entendre-ho, sí que és bo comprendre per què va passar i com, però a la vegada penso que no cal pensar-hi massa perquè el present és el que ens diu realment, el que ens dona les respostes. Llavors, doncs, fer atenció a quan estem intentant evitar i per què. Això és d'alguna manera ara el que jo doncs, més sovint estic atenent, perquè darrere de l'habitació hi ha alguna cosa que no s'ha acabat de tancar o hi ha alguna cosa que no s'ha acabat d'entendre. Llavors més val poder-la revisar des d'un punt de vista bastant objectiu i sobretot sempre amb la compassió per davant
i sense judicis, perquè si no podem tornar a caure a una autoexigència massa elevada que ens faci mal de debò. Gràcies.